Aquest mes d'octubre s'està duent a terme al Centre Cívic al Coll de Bruguera el cicle Viure en català sota el franquisme. Taules rodones i una exposició serveixen per fer un repàs als anys en què l'ús del català estava prohibit per la dictadura franquista. La introducció del català a l'escola venia per tres punts realment diferents. Un punt era aquell mestre que ell, pel seu cantó, potser feia la classe en castellà, però parlava català als nens. Després hi havia un altre grup, que ja era de mestres, diguem-ne, que de mica en mica es van anar organitzant al voltant dels supervivents de l'etapa anterior. I després hi havia una sèrie de gent, de franctiradors, de persones que no tenien cap vinculació amb les escoles, però sentien molt motivats pel fet de portar el català a l'escola, que els nens no perdessin aquesta llengua. Entre les iniciatives que es van dur a terme per recuperar el fil de la cultura catalana hi havia l'edició de còmics en català. El seminari de Solsona, els estudiants del seminari, estudiants de capellà, van treure la revista infantil. El 56 van sortir uns quadernets en català, infants, i després uns quadernets que eren apaïsats, que eren d'història, però van ser prohibits també per les autoritats. La cosa més important va ser el 61, aconseguir sortir amb el cavall fort, que va ser dificilíssim i va necessitar l'aval de tres bisbats. Tres bisbats que s'hi van comprometre sense comprometre-s'hi, però tampoc no es van comprometre que no. Llavors, com que no van dir que no, es va interpretar que estaven dient que sí, perquè si no dieu que no, vol dir que dieu que sí. Com que no es van atrevir ni dir que no ni que sí, doncs va ser que sí.